soy tu puta madre. Vale, pues avui havia pensat de ensenyar-vos una mica la meva col·lecció de videoconsoles totes super viejunes. Super Nintendo, Game Boy Advance, Game Boy Classic, Nintendo 64 i PlayStation 2. No, 1. 2? No ho sé. Vale, pues la meva primera consola és... Ai! Coño. La meva primera consola és aquesta merda d'aquí. Research i Mission, que no sé, ara està com a super xunga després de mil anys, però aquesta merda era la cosa més viciosa i viciant de la història de la humanitat. O sigui, amb això tu era com una mena de un dia la flota, sí, un estil d'aquestos, i llavors la merda aquesta, tu tenies un vaixellet i t'anaven... Bueno, un dia la flota? No, espera, era com un matamarcianos, sí, com un marcianitos, i anaven venint míssils i el que surt aquí, mireu, helicòpters i vaixells i caces, i els cabrons t'anaven disparant i tu els havies d'anar esquivant. I clar, cada nivell era com la més impossible i tu, veieu, només podies fer això, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall, i ja està, només podies anar esquivant les merdes que anaven tirant, però era super viciós, era el que era més viciós de la puta història de la humanitat. Després... me sembla que vam tenir això, la Game Boy clàssica. Oh yeah, baby. La Game Boy clàssica, on jugàvem, mira, té un joc aquí. On ja jugàvem els Pokémons i mil històries, Made in Japan, enfócate. I bueno, aquí unes viciades flipants, però, i a més ara super retro hipster, però en aquella època era la polla. Matrix. Després la Nintendo normal. La Nintendo normal, que només tenia com a dos o tres jocs, la veritat és que no hi vaig jugar gaire. Perquè ja era com a super viejuna l'època en què jo me la vaig comprar. Però la veritat és que molava. Aquí em sembla que havia incorporat un joc com a de ninjas o una cosa així. I era super... super viciós. Super viciós i addictiu. Encara tinc els mandos per casa. Ara els mandos aquells n'hi foten de tot, de sofàs a jo què sé, a neveres, no? Però... l'estàtica aquella del mando de la Nintendo és brutal. La Game Boy Advance jo, la veritat, no he jugat gaire, és de la Steffi. I aquí hi ha un joc també. Joder, tio. El Tony Hawk Pro Skater 3, que guai. Jo ho provaré. La Game Boy Advance és de la Steffi. I la PlayStation 15 també. Com veieu, la seva col·lecció de jocs és tan èpica, Call of Duty 3, Grand Theft Auto, Tony Hawk's, Revolution, Los Sims, Dog's Life, Silent Hill, El Senyor dels Anillos, bueno, God of War, Dragon Ball Z, buah, una especial amb aquest sí. I això sí, i la... que és com la millor època de la meva vida és jugar a Nintendo 64. Recordo que me la van comprar de molt jove, també els meus pares, i hòstia, unes viciades al Super Mario 64, i després a casa m'acosí amb el Legend of Zelda Ocarina of Time, el GoldenEye, hòstia, el GoldenEye! Podries jugar fins a 4 jugadors, però després que només teníem dos mandos i era una putada, però me va un huevo. I això és tot. Nada.
Aquest cap de setmana estaré fora. Anem a... al sud de França, a Carcassona i... i tal. I... o sigui, que segurament no tindreu tampoc vídeo aquest diumenge. De cara a la setmana que ve, a lo millor canvia una mica la manera de fer algunes coses, perquè ara potser tindré una mica més de temps i a lo millor us penjo un parell de vídeos per setmana, si us sembla bé. Si no, pues... os jodeis perquè us penjaré igual.